Benvinguts al Teatre de Sarrià. L'espectacle és a punt de començar. Preguem, posin els seus telèfons en silenci. Els recordem que no es poden fer fotografies amb flash, ni menjar, ni beure dins de la sala. Moltes gràcies i gaudeixin de l'espectacle. Si sapigués la quantitat de coses que va treure la senyora de la maleta abans de ficar-se al llit. Bé, bé, deixem-nos descansar. Però cal que quan es llevin puguin respirar a l'aire fresc del matí. No sé on posar-les, senyoreta. Les deixaré aquí sobre del piano. Ai. Ja ho veus, estimada Berta. Tindràs uns altres senyors. Déu sap el que em costarà prescindir de tu. Jo què? Què vol que li digui jo? Senyoreta, després d'haver servit amb unes senyores com vostè està tant de temps. Ves, què hi farem? T'has de quedar aquí a casa, en Jorgen et necessita. De fet, te n'has cuidat d'ell d'ençà que era petit. Sí, senyoreta, però... fa tanta pena aquesta pobra que no es pot valdre amb una minyona nova per acabar-ho d'adobar, que no sap aportar-la com cal. Pobra senyora. Bueno, ja li faré entendre. De totes formes, jo mateixa tindré que carregar en la feina principal. No cal que passis ànsia per la meva pobra germana, estimada Berta. Sí, però hi ha una altra cosa. Em fa una mica de por. No... No convindrà la senyora? No, és que... Dona, potser els primers temps sí, que una cosa o una altra. O és que estan feta la seva? Evidentment. Oh. La filla del general Gabler. Recordes quan sortia a cavall amb el seu pare, amb el vestit negre de muntar i les plomes al barret? I tant que me'n recordo. Ara, aquella labora, jo no hagués dit mai que ella i el candidat formessin parella. Jo tampoc ho hagués cregut mai. Escolta, Berta, d'ara endavant no diguis candidat en Jorgen. Cal dir-li doctor Tesman. La jove senyora va ser el primer que va dir ahir per la nit, res més que va passar per la porta. Però de veritat, senyoreta? Sí, tant. I l'hem fet doctor en ple viatge de noces. I jo no sabia res, fins que ell mateix ahir m'ho va dir quan va baixar del tren. Sí, sí. Segur que aconsegueix amb aquest cap que té. Però, senyoreta, jo no hagués dit mai que també curés les malalties de la gent. No, no és pas doctor en medicina. I potser d'aquí a un temps li tindràs que donar un títol encara més important. Quin, senyoreta? Voldria saber, eh?
Ai, si el meu germà pogués sortir de la tomba i veure on ha arribat el seu noi. I què has fet? Has tret totes les fundes dels mobles? Ho va voler la senyora, perquè no suporta les cadires tapades. Potser volen fer vida aquí al saló i estar-s'hi tot el dia. Per lo que es veu, sí, perquè el senyor no va dir ni mitja. Tieta Julián, si ets aquí, tant d'hora. Hola. Què tal? He vingut d'un sal a veure com estàveu. Però si te'n vas anar a dormir molt tard. Ah, no em fa res a mi això. Vas arribar bé de l'estació? Ah, sí, gràcies a Déu. El senyor conseller va tenir l'amabilitat d'acompanyar-me fins a la porta. Em va saber molt de greu no poder-te portar amb el cotxe. Però ja vas veure que la Gela va tenir que fer cabre moltes coses. Ai, sí. Duia una bona pila de maletes. Senyor, vol que li digui a la senyora si em necessita? No, Berta, ja m'ha dit que si em necessita et trucarà. Sí, senyor. Espera, em portes aquest maletí, sisplau. Li deixaré a les golfes. Ja veus, tieta, aquest maletí era ple d'anotacions i de fitxes. No saps la quantitat d'arxius que he estat escorcollant. I he trobat molta documentació molt interessant. Veig que no has perdut el temps ni en el teu viatge de noces. No, ja pots assegurar que no. Però treu-te aquest capell. Vine, que t'ajudaré una mica. Ai, quina delicadesa. Això em recorda els vells temps. Oh, no puc treure'm això. Ajuda'm. Tieta, ja, ja està. Oh, ja està. Però d'on has tret aquest capell tan bonic? Oh, elegant. Me l'he comprat per Heda. Per Heda? Què vols dir? Sí, perquè no s'avergonyi de mi quan ens vegin plegades pel carrer. Ai, tieta, sempre estàs pensant en qualsevol detall. Però vine, esperarem una mica a la Heather i xerrarem. Vine a seure. Ai, fill meu, no saps com és de bonic tornar-te a tenir aquí davant meu, el fill estimat del meu germà, que em pot descansar. I jo què? Tenir-te tu, que has estat com un pare i una mare per mi alhora. Veig que no t'oblidaràs de les teves velles ties. No, i que la tieta Rina no millora, oi? No, no millora ni podem esperar que millori. La pobra no es mou del llit com tots aquests anys. No. Si el senyor em concedís tenir-la a prop meu encara un temps, perquè Jorgen, jo no sabria què fer, ara que ja no em puc cuidar de tu. Au, au, anima't. Però ara quan penso que ets un home casat i que has sigut tu que s'ha endut a Heda Gabler, la vella Heda Gabler, ella que tenia tants preteners de la noblesa. Sí, em penso que deu haver una pila d'amics meus en aquesta ciutat que em tenen envesa, no? I a més que heu pogut fer un viatge tan llarg, sí. Gairebé 6 mesos. Bueno, sí, però per mi ha estat com un viatge d'estudis. Pensa en tots els arxius que he hagut d'escorcollar i tots els llibres que m'he tingut que llegir. Ja, però t'haurà costat molts diners, no? Sí, i tant. Però si vols que t'expliqui algú del viatge, que no t'hagi explicat ja les cartes, t'ho dic. I m'has d'explicar alguna cosa? Sí, no sabria gaire què afegir, però de tota manera, que ja m'han fet doctor i això ja ho sabies. Sí, però jo voldria saber si... A veure si m'explico. No esperes res? Esperar? Sí. Bueno, sí, tinc esperances. De debò? Sí, tinc les millors esperances de ser catedràtic. Ai, catedràtic. De fet, t'asseguraré que seré catedràtic. Això ben aviat. Però tieta, si això ho saps tu tan bé com jo. Bé, bé, però estàvem parlant del vostre viatge. M'has dit que t'havia costat molts diners. Sí, i tants. Però bueno, heu pogut cobrir la meitat amb la beca. El que no entenc és com heu fet per viure tots dos aquest temps. No sempre ha estat fàcil, la veritat. I amb una dama deu resultar molt més car, per lo que jo sé. Sí, una mica més. Però mira, era un viatge que no podia renunciar. Li devia a la Heda. Ho tenia que fer per ella. Ja, ja, ja veig que ara un viatge de noces és una cosa que la gent no s'hi pot estar. Però bueno, ja has fet la inspecció d'aquesta casa nova? Sí. Com a propietari? He saltat a primera hora del dia per fer tota una inspecció.
I què t'ha semblat? Fantàstic, una meravella. Però tinc un dubte. No sé què vols que faci amb les dues cambres que hi ha buides al costat de la cova de la Heda i la que hi ha aquí al costat. Bueno, ja li trobareu alguna utilitat amb el temps. Sí, potser sí. Per ampliar la meva biblioteca, oi? Ai, sí, fill meu, en la biblioteca estava jo pensant. Ai, el que més content estic és per la Heda. Abans del nostre prometatge, ella m'havia dit que l'única casa on volia viure era aquí, a la vida de la senyora Folk. La vida del governador de l'estat, saps? Sí, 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 i la van posar a la venda tot just per començar el vostre viatge. Sí, es pot dir que les coses ens han vingut de cara, oi? Però ara et caldran molts diners per pagar tot això, eh? Sí, no? Quan creus que pot costar? Pues no ho sé, ara sí, sense haver vist totes les factures, no t'ho puc dir. Ja, bueno, sort que el conseller ha aconseguit unes bones condicions de pagament per mi. Així li va explicar a la Heda per carta. I pels tapissos i els mobles, jo n'he sortit fiadora. Tu, tieta, però quines garanties has pogut donar? Pues la meva renda. La teva renda i de la tia Rina? No hi havia una altra solució. Però t'has tornat boja? Si és l'única cosa que teniu per subsistir. Bé, no t'ho prenguis tan a la valenta. És una simple qüestió de forma. El conseller Bra així ho va dir. De fet, va ser ell qui ho va arranjar tot en nom meu. Una simple formalitat, va dir. Sí, bueno, ja, malgrat tot. Ah, tu aviat tindràs el teu sou i podràs anar pagant les factures. A més, nosaltres sempre podem avançar alguna cosa. Els primers temps us podem ajudar una mica. Ai, tieta, mai, mai deixaràs de preocupar-te per mi. Criatura, puc tenir altra joia en aquest món que la de fer més planer el teu camí? Tu que no has tingut ni pare ni mare en què poguessis confiar. Però ara ja s'ha arribat al teu objectiu. Hi ha hagut moments que les coses no es veien gaire clares, però per fi ja et tenim col·locat, gràcies a Déu. És ben curiós com s'ha anat arreglant tot, eh? I a més, has aconseguit a la muller que desitjava el teu cor. Sí, la veritat és que sí. I els que estaven en contra teu i et volien barrar el camí, els tens als teus peus, els has esclafat, Jorgen. I el més perillós és el que està més avall. Aquell pobre desorientat té allò que es mereix. Ah, escolta, és que t'han dit algú d'ell i l'Obor? Vull dir, després de que marxessin de viatge. M'han dit que havia editat un nou llibre. Un nou llibre? Ell i l'Obor? Fa molt d'això? Sí, així m'ho han contat. Però penses que pot dir-hi gran cosa? Quan tu publiquis el teu llibre segur que serà molt millor. De què tracta el teu llibre, Jorgen? De l'artesania brabant durant l'edat mitjana. Ai, quan penso que ets capaç d'escriure sobre un tema així. Sí, però malgrat tot, encara queda molta feina per fer. Tinc que ordenar tota aquella pila de documentació. Bueno, ordenar, col·leccionar... Tu domines tot això, per algo ets fill del meu germà. El que més content estic és de poder-me posar a treballar ja amb la meva casa. Amb una llar còmoda i confortable. I amb la Heda, la muller que desitjaves. Sí, la veritat és que sí, tieta. La Heda és el més bonic de tot. Ah, em penso que ja arriba. Oh, Heda, bon dia! Que tinguis molt bon dia! Benvolguda, senyoreta, t'es mantant d'hora i ens va veure. És molt amable. Sí. Com ha dormit la jove casada a la nova llar? Bastant bé, gràcies. Bastant bé? Aquesta sí que és bona, però si dormies com un soc, quan m'he aixecat aquest matí? Bé, sortosament. D'altra banda, cal habituar-se a les novetats a poc, sí. La minyona s'ha deixat la porta de la terrassa oberta, això s'inundarà de sol. Bé, doncs la tornarem a trencar. No, no volia dir això. Estimat Desmond, podries tirar la cortina, sisplau? Sí. Així tindrem una llum més suau. Veus, estimada Gerard? Ara tindràs ombra i aire fresca alhora. Oh, sí, aire fred. És tan necessari amb totes aquestes flors. Però no vols veure, senyoreta Desmond? Ai, no, gràcies. I ja me n'anava. Haig d'anar a veure què fa la pobra Rina, que em deu esperar amb angúnia. Ai,
Digue-li que en una hora o una altra del dia passaré a veure-la. Donaré-li molts records. Li comunicaré. Ai, per cert, m'oblidava, t'he portat una cosa. Ah, sí? Què és, tieta? Té, fill meu. A veure. Ai, no s'han recordat. No s'han tendrit d'ojeda, eh? Sí, t'estimatesme, de què es tracta? De les meves velles pantofles. Les meves sabatilles d'estar per casa. Sí, recordo que m'has parlat sovint durant el viatge. Sí, mira, te les vull ensenyar. Ai, no m'interessen gaire, la veritat. Però pensa que les va bordar la tieta Rina malalta com està. Em porten molts records. Doncs a mi no gaires. Ah, potser que de terra o, Jorgen. Ja, però com ara que és de la família... Oh, és evident que estan minyons o no ens en sortirem. Que no se'n sortireu amb Berta. S'ha deixat el seu barret vell aquí damunt la taula. Però, Geda... Imagina que entrés algú i el veiés. Però, Geda, és el barret de la tia Julián. Ah, sí? Oh. Sí, és meu i no és tan vell com això. La veritat és que no me l'havia mirat tant de prop. Avui és el primer dia que me'l poso. Tan cert com el que em dic Julián Tesma. A més, és un barret ben bonic i elegant. Potser no hi ha per tant, Jorgen. I la meva ombrella? Ah, aquí, aquí la tinc. També és meva i no d'en Berta. Què dius, que d'ai? Una ombrella i un barret nou. Molt bonic, encantador. I tu, tieta, abans de marxar, què dius de Geda, eh? O què fa goig i que és bonica, que és? Això no és cap novetat. Geda sempre ha fet molt de goig. Sí, però t'has fixat en com ha canviat? Com la seva silueta... Com s'ha engreixat durant el viatge? Engreixat? Digues? Sí. Tu potser no ho veus pel vestit, però jo que tinc l'ocasió de... Tu no tens l'ocasió de res. Bé, deuen ser els aires de muntanya, eh? Allà al Tirol. Jo no he canviat res, estic igual que estava. Això ho dius tu, però no és cert. Tu què dius, tieta? Geda és bonica. Bonica, bonica. Ai, que el senyor beneessi i guardi a Geda Tesma pel bé de Jorgen. Per favor. Bé, vindré a veure's cada dia que Déu vulgui. Molt bé. Adéu-siau. Te'n recorda tant, eh, tieta? Adéu. Donaré records a la tia Rina, eh? No te n'oblidis. Adéu, adéu. Adéu, digue-li que passaré avui. Què et passa, Geda? Què fas aquí dreta? Què mires? Només miro el fullatge dels arbres. És tan gros i tan amuntat. Sí, ja fa temps que hem entrat al setembre. Sí, és veritat, ja hem entrat al setembre. Escolta, no has notat una mica rara a la tia Julián? Com molt solemne? Tu què creus que li deu passar? Eh? O apenas la conec, que no actua així sovint? No, no, no pas com avui. No. Tu creus que s'ha pres malament allò que li deu del barret? Bueno, potser sí una mica al començament. Ja està. Ja procuraré aclarir les coses amb ella. Oh, sí, sí, sí. Eh? Fes-ho, Geda. Quan vagis a veure-les a totes dues aquesta tarda, li pots dir que vingui a sopar? Sí, i a més, si fas una altra cosa, li donaries una alegria immensa. De què es tracta, Tesma? Si comencessi a dir-li de tu. Fes-ho per mi, eh? No, ja t'ho he dit. Procuraré dir-li tia, però no podré passar d'aquí. Està bé, està bé. Però com ara ets de la família... Ah, la vostra tia és de passar. Passa alguna cosa, Geda? No, només penso en el meu... bé, piano. No fa lloc amb els altres mobles. Bé, doncs així que cobri el primer sou, comprarem un altre i el canviarem. No me'n vull separar, però... El podríem passar a la cambra de costat i comprar-ne un de nou, vull dir, quan es presenti l'ocasió. Sí, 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 també podem fer això, clar. A fer ram de flors no hi era i la nit com van arribar? Ah, el Déu havia portat segurament la tieta Julián. Tu una targeta de visita, que dius? Us passaré a veure. Oh, saps de qui són les flors? No, de qui? Senyora Elster. La senyora Elster? La senyora Rising d'abans? La mateixa? Aquella que es passejava per tot arreu amb aquell pentinat provocatiu per cridar l'atenció, Rita? Una antiga passió teva, segons m'han dit? Bueno, això era abans. Molt abans que et coneguis a tu, Geda. Però, escolta, no et sembla estrany que vingui aquí a ciutat?
Més estrany em sembla que ens vingui a veure. Oh, no l'he vista dansar, que anaven juntes al col·legi. Sí, bueno, jo també. Déu sap quant de temps. Jo no sé, la veritat és com ha pogut estar tant de temps allà dalt. Escolta, no és allà dalt on s'ha anat a refugiar avui dia aquest Lombard? Sí, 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 precisament és per aquella zona. Senyora, sí, ha tornat la dama que era aquí fa una estona. Ah, sí? Que li ha portat el ram de flors que té vostè a les mans. Doncs fàcil entrar. Sí, senyora. Benvinguda, senyora Esther. Estic molt contenta de tornar-la a veure després de tants anys. Sí. Oh, sí, fa tant de temps que no he sent vist. I nosaltres tampoc, eh? Molt bonica, les flors, moltes gràcies. Oh, no, no, no passa res. Hauria vingut ahir a la tarda mateix, però em varen dir que eren de viatge. Sí, fa molt que és a ciutat. Vaig arribar ahir al migdia. Vaig estar tan desolada quan em varen dir que eren de viatge. Desolada? Sí, perquè passa alguna cosa i, que... i llevat de vostès, no conec a ningú més a la ciutat a qui pugui adreçar-me. Senyora Rissing, senyora Esther, vull dir... Sí, així que parlarem aquí. Vingui. No tinc temps ni paciència. Sí, dona, sí, vingui, que parlarem. Segui. Que ha passat alguna cosa allà de la casa seva? Sí, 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 no. No voldria que m'interpretessin malament. Doncs el millor que pot fer és dir-nos senzillament què li passa. Sí, suposo que per això ha vingut a veure'ns. Sí, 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 per això, sí. I per si... Per si encara no ho saben, els he estat dir que Leilo Leopold és aquí a ciutat, també. Leopold? Imagina't, Heda, és aquí. Sí, sí, jo ho sento. Sí, va arribar fa 8 dies. Tota una setmana, qui són, exposat als perills i a les males companyies que pot trobar. Però, benvolguda senyora Esther, quina importància té per vostè la conducta de Leila Lombard? És el preceptor dels nens. Dels seus fills? No, dels fills del meu marit. Jo no en tinc, de fills. Ah, així doncs, vegem si m'expreso bé. Leila Lombard ha canviat la seva manera de viure i de ser de tal manera que vostès li han donat aquesta responsabilitat. Eh? Sí, durant els 2 últims anys no li hem pogut retreure res. Ah, sí? Sentit. Res. Imagina't, què dalt. Ja ho he sentit. Sí, ni el més mínim retret, crèdit, sí. Ah, molt bé. Tot i així, ara que sé que és aquí, a ciutat, tot sol, i amb tants diners a les mans, m'ha entrat una angúnia terrible. Però, senyoreta Rissi, senyora Esther, vull dir, per què no ha preferit quedar-se ella allà dalt, amb vostè i el seu marit? Ah, allà dalt? Oh, no. Després de publicar el seu llibre, no ha tingut ni un sol moment de repòs allà dalt. Ah, un nou llibre? Sí, sí, ja m'ho ha dit la meva tieta Julián. Deu ser una obra... No, no, és un nou llibre que ha tret un llibre, un volum molt gruixut. Sí, sí, va sortir fa 8 dies. Sí, tothom el compra i el llegeix. Però... Ha estat una sensació. Ah, sí? Està bé. Deu ser una obra feta en els seus bons temps. Pel dia abans? Sí, esclar. No, no, l'ha escrit sencera, allà dalt, a casa nostra. Sí, aquest últim any. Figura't, Heda. Ja ho sento. Està bé. Ai, escolti, sí. Ha pogut localitzar-lo aquí a la ciutat? No, encara no. M'ha costat molt de trobar la seva adreça. Però finalment l'he pogut saber. Ben mirat, sóc una miqueta estrany que el seu marit. El meu marit? Què vol dir? Que l'envia vostè per una fe d'aquesta mena en lloc de venir ell mateix a buscar el seu amic? No, el meu marit no té temps. A més, jo havia de venir aquí a ciutat a fer unes comandes. Mira't així. I ara, senyor Tesman, senyor Tesman, li demano, li suplico que si el senyor Elec Lombard el ve a visitar, vostè el rebi amb amabilitat. Sí, sí. Sí, perquè... En altre temps havien estat tan bons amics. Sí. A més, es dediquen a els mateixos estudis, a la mateixa especialitat científica, m'han dit. Sí, sí, en un altre temps almenys ho era. Oh, sí, per això li demano amb tanta insistència que vostè també el vigili si el ve a visitar. Oi que ho farà? Sí, sí, faré tot el que estigui a les meves mans. Sí, oi, de veritat, no es preocupi, moltes gràcies, de veritat, moltes gràcies. És que el meu marit li té tant d'afecte. Sí, no ho descuidi, que ho faré. Jo crec que hauries d'escriure 4 paraules
perquè si no, no vindrà a veure per pròpia iniciativa. Sí, potser és el millor, eh? I fes-ho quan ben sabien millor, jo penso que ara mateix. D'acord. Té l'adreça, senyora? Ai, senyoreta... sí. Sí. Senyora Epstein? Sí, gràcies. Molt bé, ara mateix li escriuré una carta. Oh, sí. Sisplau, si pugui. Ah! Escriu-li ben afectuosament una carta a mi que no sigui massa curta. No ho faré, no pateixis, així ho faré. Sobretot no li diguis res de la meva visita, ni de la meva intercessió en favor d'ell. No, descuidi, no ho faré. Bé, hem matat dos ocells d'un sol tret. Què vol dir? Que no volia, no ha vist que volia allunyar-lo. Sí, per fer-li escriure la carta. I per poder parlar amb vostè a soles d'aquest afer? D'aquest afer? Sí, dona, sí, d'aquest afer. Oh, no, de debò, senyora Tesman, si no hi ha res més, res a dir. Hi ha una pila de coses, segur. Vinga, que ens en seurem aquí, parlaré. Sí, jo ja tenia intenció d'anar-me. Vol dir que té tanta pressa, vingui, sí, que parlarem. Explica, com van les coses per allà de la casa seva? Si hi ha alguna cosa de la que no tinc ganes de parlar és precisament d'això. Què vol dir, amiga meva, ni a mi? Que no van anar juntes al mateix pensionat. Sí, però vostè anava a un curs superior. Ai, jo li tenia tanta por aleshores. Por? De mi? Sí, una por horrorosa. Perquè sempre que ens trobaven a l'escala, m'estirava els cabells. Això feia? Sí. Una vegada va dir que me'ls volia socarrimar. Ah, però dona, són coses que es diuen perquè sí. Però jo, llavors, era tan beneita. Oh, sí. I després es van allunyar tant l'una de l'altra. Ens movien en ambients molt diferents. Doncs ara intentarem apropar-nos novament. Veritat que el pensionant es deia amb els noms de Pila i de tu? No, en això s'equivoca. No, ho recordo perfectament. Ja no es tractarem com abans. Molt bé. Ara digue'm. Heda i de tu. Oh, no estic pas acostumada a tanta amabilitat. Oh, dona, va, no hi ha per tant. Digue'm, que ens tutejarem com abans. I et diré, la meva estimada Tora. Em dic Tea. Oh, veritat, Tea. Tampoc acostumada estàs a ser tractada amb amabilitat, ni a casa teva? Tant de bo que hi tingués un lloc que pogués dir casa meva, però no el tinc, ni l'he tingut mai. I em semblava a mi que passava una cosa així. Sí. Escolta, no vas ser com a responsable del servei que vas estar a casa dels Elster? Sí, de fet vaig ser contractada com a governanta, però la senyora Elster, la primera muller, era una dona malaltissa, es passava gairebé tot el dia al llit i jo vaig tenir que fer-me càrrec de tota la feina de la casa. Però després vas arribar a ser la mestressa, no? Sí, és cert. Espera't, com fa d'això? Vols dir quants anys fa que em vaig casar amb este? Sí. Ja va, ja, 5 anys. Oh, ja fa tant de temps. Sí, 5 anys, sobretot els dos sols. Oh, querida! Què? Que vostè sabés... Em tractes de vostè, per favor, Tea? Perdó, ja m'esforçaré. És que si sapiguessis tu com... Escolta, no fa, si no m'equivoco, 2 o 3 anys que Leila Lobor viu allà dalt, amb vosaltres? Leila Lobor? Sí. I el coneixies abans, quan vivies aquí a la ciutat? Oh, no, amb prou feines. Bé, pel nom sí, naturalment. Vaja, i a casa vostra anava molt sovint? Sí, venia cada dia, perquè havia de donar la lliçó als nens. Jo ja no donava l'abast. Escolta, i el teu marit viatja sovint, oi? Oh, sí, ja sap. Perdó, ja saps que és jutge de pau i ha de recórrer el districte. Escolta, Tea. Sí. Ara m'ho diràs tot. Sí, t'ho pregunto. Tota la veritat. Escolta, Tea, com és el teu marit? És amable amb tu? Però deu pensar que fa el que pot. Però, i tu li agrades? Ella la seva manera t'estima, no? No ho sé, suposo que li faig servei. No li costo gaire diners, sóc barata. Sí, en això has actuat amb poca intel·ligència. No, però que d'una altra manera podia actuar.
No crec que estimi ningú més que ell mateix. Potser els nens una mica. Home, i a Leila Lockwood? Leila Lockwood? Què vol dir? Home, si t'envia tu a buscar-lo en lloc de venir a buscar el seu amic, vai, a mi em sembla. A més, tu mateixa li has dit a Tesman. Oh, sí, sí, ho he fet. Que no diu tot ara mateix, que però... igualment es sabrà. Tea! No en sol molt. El meu marit no sap que sóc aquí. Què dius, que no sap? Bueno, evidentment que no! Eva, ja no podia més. Quan em vaig posar a pensar en la sobte d'abandonament que m'esperava. Però què? I què més? Vaig fer les maletes només amb les coses imprescindibles i sense dir res a ningú, vaig fugir de casa. Sí, tal com sona? Sí, sí, sí. Vaig pujar al tren i vaig venir aquí a ciutat. Però Tea, com has gosat de fer una cosa semblant? Però quina altra cosa podia fer? No sabia com es fer. I què penses que et dirà el teu mare quan tornis a casa? A casa? Allà dalt, al nord? Sí. No hi penso tornar. I ho has fet així? A la llum del dia? Una cosa així és molt difícil d'amagar. Però Tea, què dirà la gent? Que diguin el que vulguin. He fet allò que havia de fer. I ara què penses fer, Tea? No ho sé, encara no ho sé. L'única cosa que sé és que haig de viure allò on visqui Leila Lockwood. Si és que haig de viure. Escolta, Tea, com va néixer la teva, aquesta amistat entre tu i Leila Lockwood? Oh, va ser d'una manera gradual. Amb el temps vaig anar tenint una mena de poder sobre ell. Sí, vas tenir un poder? Sí, sí. Ell va anar oblidant els seus costums anteriors. No pas perquè jo li demanés, m'hagués mossat. Però ell s'adonava que m'era desagradable i va anar canviant. Oh. Així que tu vas fer això que el dia van de tornar-lo pel bon camí. Sí, sí, així mateix m'ho deia ell. Sí, i d'altra banda, ell ha fet de mi una persona realitzada, per dir-ho així. M'ha ensenyat a pensar, a copsar i a imaginar totes les coses imaginables. Que potser t'ha donat lliçons. No exactament, però m'ha parlat de tantes coses, hem xerrat tant ell i jo. I després van venir els dies feliços, deliciosos, que em va permetre prendre part en el seu treball. El vas ajudar? Em va deixar ajudar! El vas ajudar? Sí, sí. Oh, ja hauria d'estar tan feliç. No ho soc. No sé quan durarà això. Tampoc segura n'estàs, Tea. L'ombra d'una dona s'interposa entre l'Ege i jo. Ah, sí? Què pot ser? No sé, potser una persona del passat que no ha pogut oblidar. T'ha dit allò? No, només una vegada va fer una al·lusió. Què em va dir? Va dir que quan ell la va deixar, ella li podria donar un tret de pistola. Quina bestiesa, coses així no es fan. No, ja ho sé, per això vaig pensar que podia tratar-se d'aquella pèl roja, una cantant amb la que va estar una temporada. Sí, podria ser ella. Sí, i m'he sentit a dir que aquesta dona es passeja per tot arreu amb una arma carregada de foc. Sí, molt bé, podria ser ella. M'han dit que està aquí a la ciutat, aquí. És per això que estic tan angoniada. La carta. Tot això que quedi tot això. Sí, sí, sí. Oh, sí, molt bé. Sí. Però espera, que la senyora és de Sant Bolana. Oh, sí, sí, sí. Per què no fas portar la carta a la Berta? Me n'ocuparé. Bé, senyora, sí? El conseller Brac ha vingut a visitar els senyors. Ah, doncs faci l'entrar. Escolti, Berta, vengi aquesta carta a la bústia. Sí, senyora. No us molesto pas aquestes hores del dematí? No, no és cap molèstia. Serà benvingut a qualsevol hora del dia, senyor conseller. Senyor conseller, la senyora Elsted. Sí, perdona. No, Elsted. Encantat.
És ben curiós veure-la en la llum del dia, senyor conseller. Troba que he canviat. Oh, el veig més jove. Oh, moltes gràcies. I què, senyor conseller, què em diu de... Què em diu? Com ha canviat? Deixa de parlar de mi tota l'estona. Més val que agraeixis al senyor conseller tota la feina que li estem donant. Calli, calli. Per mi ha estat un plaer. Oh, es pot ben dir que és un amic fidel, un amic de debò. Però la meva amiga té molta pressa. L'acompanyo a la porta. Endavant. Fins ara, senyor. I què? Quedat contenta, la seva muller? Sí, mai li agrairem tot el que ha fet per nosaltres. Bé, caldrà fer un parell o dos de canvis només, però poca cosa. Ah, sí? Sí, no es preocupi, no li volem donar més feina. Ja se n'ocuparà la Heda, no pateixi. Però no vol seure? Sí, seuré només una estona. Hauria de tenir quatre paraules amb vostè, Vic Tesman. Ja, m'imagino que deu ser els diners de... No, la festa, no? No, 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 per això no hi ha cap pressa. Ara que m'hagués agradat més que ens haguessin conformat amb un caire més modest. Però amic meu, això no podia ser. Vostè coneix a Heda tan bé com jo. No podia oferir-li un caire petit burgès? No, no. Aquest és el quid de la qüestió. És que hi ha una altra cosa? Bé, tinc una notícia que podria donar-li. Doncs digui. Eileen Lombard ha tornat a la ciutat. Ho sé. I qui ho ha dit? Aquesta senyora que acaba de sortir. Vaja, vaja, vaja. Com es deia? No recordo el nom. Senyoreta Rissi... Elsted. Senyora Elsted. Ah, Elsted. És la dona del jutge de Pau. Uh-huh. Sí, sí, ha passat amb ells tot aquest temps a casa seva. Sí, i la veritat és que m'ha fet molt feliç saber que al final ha reconduït la seva vida i s'ha convertit en una persona com cal. Sí, això diuen, això diuen. I a més que ha escrit un nou llibre. És veritat, sí. I que aquest nou llibre té cert ressò. Hombre, ha tingut un èxit increïble. Me n'alegro tant per ell. El que m'estranya saber de què viurà ara. Ai, nostre bon Tesman, sempre preocupant-se de com viurà la gent. Heda, estimada, és normal que em pregunti de què viurà. Pensa que segurament s'ha menjat tota la seva herència. I a hores d'ara no pot estar escrivint un llibre cada any. D'això no es riu. Jo potser podria donar-li alguna informació. Ah, sí? Sí. I recordo que té parents molt influents. Sí, bueno, però els seus parents el van deixar de banda. Bé, però en altre temps era la gran esperança de la família. Sí, en un altre temps ho era, però després ho va deixar perdre tot. Potser allà a dalt, a la casa del jutge de Pau, l'han tornat pel bon camí. Ja, i a més... Està el llibre que acaba de publicar. Déu vulgui que d'una manera o una altra se n'en surti i vagi cap endavant. De fet, li he escrit una carta aquesta tarda. Ah. Escolta, estimada, li he dit que vingui a veure'ns aquest vespre. Però, amic meu, si vostè aquest vespre ha de venir a sopar d'homes sols, m'ho va prometre ahir a l'estació. No me'n recordava. Oh, Tesman, te n'havies oblidat, eh? Sí, no crec que vingui. No, per què? Perquè, estimat Tesman, senyora, no em permetria deixar-vos a la ignorància d'un fet que els pertany, que els... D'Eiler? Sobre Eiler i sobre vostè. Parli? Bueno, cal que de moment pensi que el seu nomenament no serà tan ràpid com vostè esperava i desitjava. És que hi ha algun problema? Sembla que caldrà fer un concurs per al nomenament. Un concurs? Ho sents, Heda? Vaja, vaja. Però no serà que... Sí, a Eileen Lombard. Però això no pot ser, senyor conseller. Pensi que això seria com desprear-me a mi. Pensi que sóc un home casat, que m'he casat amb Heda, que he gastat molts diners, que fins i tot li he demanat a la tia Julien que em prestés diners. Però, Déu meu, per què? Si aquesta plaça era gairebé meva, me l'havia promès. Calma, calma. La plaça la tindran, estic segur. Però caldrà que faci el concurs. Llavors, Tesman, serà gairebé com una mena de competició esportiva. Però, Heda, com tu pots prendre amb aquesta indiferència? No me li pren pas, només tinc una veritable curiositat per veure com acaba. Bé, senyora, m'estimo més que estigui assabentada, sobretot quan ens han informat d'aquestes petites compres que vol vostè fer de seguida. No, la seva notícia no pot canviar-hi res. Això és cosa seva. Bé, jo
Me'n vaig, amic Tesman. El passaré a recollir aquesta tarda tot passejant. D'acord, gràcies. Dispensi, senyor conseller. Senyor conseller, deixis veure't aviat. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Adéu, adéu. Dispensi. Eh? Geda. Mai, mai ens hem d'endinsar dins del país dels somnis. Que potser ho fas tu? Sí. T'has de confessar que sí, estimada. Ha estat tota una aventura casar-nos com ho hem fet. Construir la nova llar sobre meres esperances. Sí, potser que tens raó. Però almenys tenim la nostra casa, eh? La casa que desitjàvem, la que tant esperàvem, eh, Geda? Vàrem convenir que tindríem una casa allà, gran, i que volíem rebre molta gent. Sí, sí. Déu sap que això volia, que fossis la senyora de la casa. Anfitriona d'un grup selecte d'amistats. Festes. I ara ens tindrem que aïllar durant una temporada, Geda. Només rebre la visita de la tieta Juliana. Ai, tu, que haguessis volgut tenir una altra mena de vida. Així, del criat amb lliurea no hi haurà res. Un criat? I del cavall de sella que jo somiava? Ni parlar-ne. No gosso ni pensar-hi. No gosis, no gosis, no. No, no. Però sempre tindré una cosa amb la que distreure mentre esperem. Mira, misericordiosa, en què serà, eh? Amb les meves pistoles d'or. Pistoles? Les pistoles del general Cable. Deixa aquestes coses tan, tan perilloses, sisplau. Fes-ho per mi, eh, Geda? Fes-ho per mi. Bon dia, senyor conseller. Bon dia, senyora Tesman. Amari, és que disparo, conseller Brac. No, no m'apunti així. Sí, és això el que pot passar quan la gent entra per la porta del darrere. S'ha tornat boja. Oh, si no li pots tocar. Per què no deixa de fer bestieses? Entri, senyor conseller. Déu meu, diable, veig que torna a practicar aquest esport. Però contra qui dispara? Oh, disparo contra el cor del cel. Permeti'm, senyora. Es cremarà, sí. Bé, prou que la conec, aquesta. La guardem ja perquè n'hi ha prou d'aquestes bromes. I què vol que faci per distreure'm? No ha tingut visites? Oh, cap ni una. Tots els meus amics encara hi són al camp. I en Tesman tampoc no ha vingut? Oh, així que ha acabat de dinar? S'ha anat a veure les seves ties. No esperava que vostè vingués a veure'l tan d'hora. Com no he caigut abans, imbècil de mi? Imbècil? Per què? Perquè aleshores hauria vingut encara una mica abans. I no hauria trobat ningú, perquè sí que acaba de dinar, té d'anar a la meva cambra a canviar-me. I no hi ha cap escletxa, per mínima que sigui, per poder conferenciar? No, perquè vostè s'ha oblidat de fer la feina. Una altra estupidesa per part meva. Doncs no podem fer una altra cosa que seure i esperar Tesman, que segurament no vindrà pas tan aviat. Bé, caldrà tenir paciència. I bé? I bé? Ah, he preguntat primer. Per què no xerrem? Oh, tinc la sensació que fa tant de temps que no parlem. Evidentment, les quatre paraules que s'han dit aquest matí no les compto. Així, amb confiança, a soles, com ara. Sí, més o menys. No hi ha hagut cap dia que no desitgés el seu retorn, que no pensés en vostè. I juro que jo he pensat exactament el mateix. Vostè, Geda? Jo pensava que es divertia tant durant el seu viatge. Jo de debò ho creia. En Tesman m'ho deien totes les seves cartes. Ai, m'ho crec. Per ell no hi ha res de més divertit que remenar vells arxius o biblioteques o copiar vells pergamins. O Déu sap què. Al cap i a la fi, és la feina que ha triat en aquest món. Oh, sí. Ell s'entengo fàcil, però jo... Un estimat conseller, jo m'he avorrit mortalment. De debò, ho diu de debò. Sí, i després, el més insuportable de tot... Què? Era haver d'estar sempre, irremissiblement, amb la mateixa persona.
Ja em pot ben dir. De matí i vespre, dia i nit. Ja li ho he dit. Sempre, irremissiblement. Clar, sí, és cert. Però jo creia que amb el nostre amic Tesman era possible... Vostè sap que el Tesman és un erudit. I un erudit no és pas el company de viatge més divertit. Almenys per ara. Tampoc quan es tracta de l'erudit que un estima? Oh, per favor, què dius aquest mot tan llapissós, tan gastat? Què diu ara? Era... Home, vostè sap que si el Tesman i jo es van casar va ser perquè... Vol dir que vostè i el Tesman és una... Mira, estava cansada de ballar, senyor conseller. El meu temps havia passat. No hauria de pensar això, ni de dir-ho tan... No, ni té cap motiu. Un motiu. I pel que fa jo, este Tesman, què més puc dir? Sinó que és un home correcte en tots els aspectes. Correcte i sòlid, qui ho nega? I no podem qualificar-lo de ridícul, em sembla. Ridícul? No exactament. En tot cas, és el tipus de col·leccionista meticulós que potser en el temps arribi lluny. Jo creia que vostè, com a opinió, tenia que... Desman podia arribar a ser un veritable... Això pensava. I si volia tenir a qualsevol preu el dret d'assegurar-me el futur, per què ho havia d'impedir? Bé, si ho mirem des d'aquest punt de vista... En tot cas, era més del que estaven disposats a oferir-me la resta de pretendents. Bé, jo per als altres, naturalment, no puc opinar. En quant a mi mateix, vostè ja sap que això del vincle matrimonial em fa una mica de respecte, almenys en principi. Jo no m'havia fet il·lusió respecte a vostè. Tot el que jo ambiciono és un cercle d'amics de confiança, on es pugui ajudar de paraula i de fets, d'anar i de venir. I ser considerat un amic ben considerat. Ben considerat pel marit, oi? I millor per la mestressa de casa, si has de ser sincer. Però el marit també, com és clar. Sap? Una relació triangular seria, en el fons, el més còmode per tots tres. No sap com he desitjat això en el meu viatge, sempre en el mateix home, en el mateix departament de ferrocarril. Ha arribat el moment, s'ha acabat el viatge de noces i ha arribat el moment de saltar terra. No, el viatge de noces serà llarg. Bé, és el moment de sortir i estirar les cames. No, baixaré mai. Per què? Perquè sempre hi ha algú que mira les cames, no? Justament. Però per l'amor de la vida. No baixaré. Prefereixo seguir al meu lloc amb la mateixa persona. Bé, i si el tercer puja al tren i s'uneix als altres dos? Això seria diferent? Bé. Un amic conversador, ple d'amenitat, que toca tots els temes... I que no té res d'erudir. Sí, això seria una lleuja. El triangle s'ha tancat. Oh, no tenim continu el viatge. Ha fet venir calor, traginant tants llibres. Però què veig aquí? És vostè, senyor conseller, La Berta no m'ha dit res. He entrat per la porta del jardí. Molt bé. Què són tots aquests llibres, Tesman? Oh, unes quantes obres que jo necessitava. Literatura especialitzada, saps? Literatura especialitzada? Clar, senyor Tesman, literatura especialitzada. Què hem de calegar més d'aquestes coses? Evidentment, estimada. Són llibres que sempre fan falta. Cal estar al corrent de tot el que surt. Cal estar al corrent. Ha caigut a les meves mans l'últim llibre d'Eilert Lowborn. No el voldries fer un cop d'ull, eh? No, ara no, potser més tard. Jo l'he estat fullejant tot venint cap aquí. I què? Quina és la seva opinió com m'ha erudit en la matèria? Diria que m'ha sorprès el seu llenguatge mesurat i la seva profunditat. Mai havia escrit així. Bé, m'han dut tot això. Em farà gràcia retallar els fulls.
I a més, em voldria canviar una mica, que estic xoc de suor. No hauríem de sortir de seguida, oi? No, encara tenim força temps. Bé, perfecte, així no hauré de córrer. Ah, Heda, perdona, la tieta Julián, que no podrà venir aquest vespre. Potser per la història del barret? Com pots pensar una cosa així de la tieta Julián? No, es tracta de la tia Rina, que ha anat de baixa, la pobra. Oh, era previsible. Sí, però es veu que en aquesta ocasió... Oh, doncs és normal que es quedi aquí a cuidar la seva germana. Però no saps la joia que ha tingut quan ha vist com t'ha provat el viatge. Les ties, sobre les ties. Eh? No, res. Ah, d'acord. Quina és la història aquesta del barret de què parlava? Un petit incident que he tingut aquest matí amb la senyoreta Tesma. S'havia deixat el seu barret aquí, damunt la taula, i he fet com si cregués que era de la minyona. Com ha pogut, estimada? Com és capaç de tractar així a una senyoreta tan amable? Oi, són coses que em venen al cap i no sé ni com evitar-les. Vostè no és feliç, aquest és el secret. És perquè hauria de ser jo feliç, m'ho podria dir vostè? Entre altres coses, perquè ara té la casa, la llar que tant somiava. Vostè també creu en aquesta història estúpida del somni realitzat? Però és que en el fons no hi ha res del cert en aquesta història. Doncs sí, hi ha una cosa. Quina? Vostè sap que vaig triar Tesman l'estiu passat perquè m'acompanyés a casa després d'una festa de societat. Jo, llàstima, perquè havia d'anar en una altra direcció. Però si vostè portava un camí molt diferent l'estiu passat. No s'avergoneix de dir aquestes coses. Bé, em deia que vostè i en Tesman... Oh, sí, una nit van passar pel davant d'aquesta casa i el pobre Tesman no s'havia girat el cap perquè no trobava cap tema de conversa i em vaig compadir d'aquell pobre savi set ciència. De debò? Em diu això de debò? Sí, em va fer llàstima. I per ajudar-lo a sortir del pas vaig cometre la lleugeresa de dir-li que m'hauria agradat de viure en aquesta vila. I res més? No, aquella nit no. Ah, més tard. Sí. La meva lleugeresa va tenir conseqüències, senyor conseller. Com acostuma a tenir conseqüències la majoria de les nostres lleugereses. Sí, és veritat. El cas que aquell entusiasme per la vila de la senyora Folk va fer que George Tesman i jo comencéssim a relacionar-nos i després va venir el compromís matrimonial, el casament, el viatge de noces, i etcètera, etcètera. I és així com recollint els fruits d'allò que hem sembrat, senyor conseller. Què més li podria dir? Deliciós. Així és que a vostè no li interessa res d'aquest aspecte. No, ja ho sap que no. Ni tampoc ara? Ara que li hem arreglat i decorat la casa tal com vostè volia? Oh, aquesta casa. Em sembla que totes les cambres fan olor a flors seques i lavanda. Potser ha sigut la tia Julià la que ha ficat aquestes olors. Deuen ser de la difunta senyora Folk. Sí, tenen alguna cosa de marcit, d'amor, com les flors de l'endemà d'un ball. Oh, senyor conseller, no sap que terrible avorriment que m'espera. És que la vida no li pot oferir cap objectiu com les altres persones, senyora Tesma. Què vol dir? Una feina que em fes una certa il·lusió? Evidentment, almenys això. Dius a quin podia ser aquell objectiu. De vegades penso que... Què? No, digui'm. Però no pot ser. Què? Penso que si aconseguís col·locar Tesman dins del món de la política... On Tesman? No. Això de la política no està fet per un home com ell. No, això sí, jo prou que ho sé, però si el aconseguís, empenya. I què en trauria vostè d'això? Si ell no serveix per la política, per què l'ha de posar? Perquè m'avorreixo, senyor conseller. Tan difícil és que Tesman arribi a ministre? Perquè el seu marit pugui arribar a ministre, caldria que tingués els mitjans econòmics suficients per poder presentar tota aquesta candidatura. Ah. Aquest és el problema. En aquestes condicions miserables m'he anat a trobar. Són elles les que em fan la vida tan trista, gairebé grotesca. I així estem. Doncs a mi em sembla que el problema és un altre. Ah, sí? Quin? Vostè no ha tingut cap experiència autèntica.
Vol dir seriosa? Sí, sí, vol dir-ho d'aquesta manera, però encara la pot tenir. Es refereix a les angúnies d'aquesta càtedra del dimoni? No, aquest és un problema de Tesma, no és cap meu. No, volia dir això, però si ara vostès tinguin un deure de responsabilitat, com diu la gent, uns deures nous derivats de la seva condició de jove casada. Au, Quiti, això no arribarà mai. Ja en parlarem, d'aquí un any a tot trigar. No, no en tinc vocació, a mi que no em vinguin amb deures. Però per què no pot ser vostè, com totes les altres dones en aquest aspecte? Oh, deixeu estar! De vegades penso que només soc feta per una cosa en aquest món. I per quina? Per avorrir-me d'una manera mortal, ara ja ho sap. Oh, ja tenim aquí el nostre senyor catedràtic. Però, senyora Tesma... Queda, estimada, ha arribat alguna nota d'excusa d'Eileen Lockwood? No. No? Doncs ja veuràs com el tindrem aquí d'un moment a l'altre. Està segur que vindrà? Sí, perquè tot el que m'explicava vostè aquest matí no té cap sentit. I ho és? Sí, perquè la meva tieta Julián ja ho deia. Ella creu increïble que Eileen Lockwood volgués barrar-me el camí. Ah, així és tot perfecte. I ara m'haurà d'excusar i permetre'm que l'esperem tot el temps que tinguem. Molt bé, tenim temps de sobres. Cap dels meus hostes no compareixerà abans de 7:15. Perfecte. Aleshores, podem fer companyia a Àngela? Molt bé. Oh, i en el pitjor dels casos, el senyor Lockwood em pot fer companyia a mi. I per què en el pitjor dels casos? Oh, si no vol acompanyar Tesman a la casa de vostè. Però, estimada, et sembla convenient que vingui aquest vespre? Pensa que la tieta Julien no hi sap. Oh, però vindrà la senyora Elstedt i podrem prendre té tots tres. Ah. Així les coses canviaran. I també és millor, potser, per la salut del seu amic. Què vol dir? Senyora Tesman, vostè sempre ha criticat les meves vetllades de solter. Sempre ha dit que només eren per a persones de principis sòlids. Però el senyor Lockwood és un home prou sòlid, és un pecador convertit. Senyora, sí? Hi ha un senyor que desitja parlar... Doncs faci l'altre. Senyora. Queda, és Eileen Lockwood, imagina't. Eileen, amic meu, quant de temps, me n'alegro tant de temps. Ai, de veure't després de tant de temps. Gràcies per la carta, Jorgen. Em puc permetre allargar-li la mà, senyora Tesman? Benvingut, senyor Lockwood. No sé si aquests dos cavallers... El conseller Brach, si no m'equivoco. Jo mateix, fa una colla d'anys. I ara, amic meu, vull que aquí et sentis com a casa teva. Queda. M'han dit que venies a viure a ciutat com abans. Sí, aquesta és la meva intenció. Et sembla molt bé. M'he comprat el teu nou llibre. Encara no tinc temps de llegir-lo, eh? No cal que ho facis. No? Per què? Perquè no hi ha gaire cosa de nou. Home, i ho dius tu mateix? Sembla que ha tingut molt bona acollida. Sí, justament el que volia, però... Per això l'he escrit de forma que fos comprensible per a tothom. Ja, molt bé, molt natural, molt raonable. Sí, perquè vull provar de crear-me novament una posició, ja ho saps, de tornar a començar. Ah, sí. Potser és això, però, però quan surti aquest llibre, Jorgen Tesman, llegeix. Perquè és el meu, és en soc jo mateix. Ah, sí? De què tracta? Sí. És la continuació. La continuació? Sí, del nou llibre. Del nou? Del nou, clar. Però, estimat Eller, si arriba fins als nostres dies. Certament, però en aquest cas parlo del futur. Del futur? Però si no en sabem res. Sí, tens raó, però sempre es pot dir una cosa o altra, veuràs. Mira, consta de dues parts, veus? Comença... Aquí comença la primera part. Aquesta no és la teva lletra. No, l'he dictat. Ah. Aquesta parla sobre les potències civilitzadores del futur. Ah. I després, aquí a partir d'aquí, arriba fins aquí, sobre l'evolució cultural dels temps que vindran. Sí que és curiós. Mai se m'hagués acudit escriure una cosa sobre aquest tema. No m'estranya. T'he portat per llegir els fragments aquest vespre. Ah, ets molt amable, però aquest vespre no sé si podrem arreglar-ho. Bueno, tant se val, no passa res, hi ha més dies. La veritat, però... senyor Lockwood, és que aquest vespre tenim una petita reunió d'uns amics a casa. Volem celebrar el retorn. En aquest cas no vull... No, sisplau. Per què no ens fa el gust, dona el gust d'acompanyar-nos? No, m'és impossible. Vingui, home, s'ho passarà bé. Som una colla d'amics i la festa serà molt animada, com diu sempre la senyora Tesman. No ho dubto, però no.
pot portar el manuscrit, li pot llegir el Tesman. Tinc prou cambres perquè ningú es molesti. Sí, fes-ho, Eiler, fes-ho, sí. Escolta, Tesman, potser el senyor Lobor no vol anar-hi i prefereix quedar-se a sopar amb mi. Amb vostè, senyora Tesman? A mi i a la senyora Elste, vindrà més tard. Ah, sí, l'he vist un moment al migdia, però també hi ha un moment, sí, és veritat. Sí? Sí. Doncs vindrà més tard i segurament necessitarà algú que després l'acompanyi a casa. Tens raó, senyora Tesman. Moltes gràcies, em quedaré. Vaig a dir-ho a la minyona. Perfecte. Ah, escolta, Ile, és aquest nou tema, el tema del futur, el que serà objecte de les teves conferències? Sí, és aquest, sí. El llibreter m'ha dit que pensaves fer una sèrie de conferències aquesta tardor. Sí, tinc aquesta intenció i no cal que t'ho prenguis malament, Tesman. No, home, no, jo de cap manera. Puc entendre que no estiguis precisament entusiasmat. No, home, jo no puc pretendre que tu deixis de fer... Malgrat tot, esperaré el teu nomenament. Esperaràs? Més que no penses presentar-te? No vols ser catedràtic? Jo només vull guanyar-te davant de l'opinió pública. Ah, ah, si la tia Julián tenia raó, ho sabia. Queda, el senyor Lobor no pensa posar-nos cap mena d'obstacle. Crear-nos? No, a mi no m'hi fiquis. Vostè què diu, senyor conseller? Jo diria que la victòria i l'honor són dues coses molt boniques. Sí, sí, sens dubte ho són, però malgrat tot... És mal, sembla ben bé que si t'hagués caigut un llamp a sobre. Bueno, potser sí, potser sí. És que en realitat hem creat una tormenta perfecta. Bueno, senyors, no volen passar a la cambra del fons i prendrem un vaset de ponx? Oh, un glob de comiat, molt bona idea. Oh, sí, perfecte. I més ara, que m'he tret un pes de sobre i em sento lleuger com una ploma. Vostè també, senyor Lobor? No, gràcies, jo no. Un vas de ponx freds no és cap metzina, suposo. Per algunes persones potser no. Bé. Oh, ja em quedaré jo a fer companyia al senyor Lobo. Sí, sí, fes-ho, fes-ho. Li ensenyaré unes quantes fotografies i no li fa res. Tesman i jo hem fet un viatge, ara venim del Tirol. Mira aquesta vista. És el massís d'Hortelet, prop de Marano. Hedda Gabler. Xxxt, per favor, silenci. Hedda Gabler. Sí, així em deia abans quan es van conèixer. I no li podré dir mai d'aquesta manera? No, em caldrà que s'hi vagi acostumant quan més aviat millor. Hedda Gabler. I casada, i precisament en Jorgen Tesman. És la vida. Però Hedda, com has pogut fer això? M'has pogut caure tan baix. Escolteu. Escolta, i aquesta era la vall d'en Betxo. Mira quines cresta. Escolta, Tesman, com es deien aquests pics tan curiosos? Ah, a veure. Ah, sí, són els Dolomites. Oh, sí, senyor Lobor, són els Dolomites. Escolta, Fira, et venia a dir-vos si volia un got de ponx. Almenys a tu, eh? Oh, i unes galetes també, gràcies. D'acord. No vols cap cigarreta? No, gràcies. Molt bé, molt bé. I amb Hedda, com ho has pogut fer? Si continua tutejant, no deixaré de parlar amb vostè. No la puc tutejar, ni tan sols quan estiguem sols. Ho pot fer de pensament, però no amb paraules. El seu amor per Tesman es podria ressentir. Amor, no em faci riure. Ah, no n'hi ha d'amor. Infidelitats, no en vull saber res. Una pregunta, Hedda. Mireu quines coses més bones que duc. Oh, per què em serveixes tu mateix? Per mi és un plaer servir-te, Hedda. Però s'omplir dos vasos i el senyor Lobor no em vol prendre de ponts. Sí, però la senyora Elstead vindrà de seguida. Oh, sí, és veritat. Te n'havies oblidat, eh? Sí, estàvem tan absorbits per les fotografies. Escolta, Tesman, com es deia aquest poblet? Oh, era aquell llogaret tan maco que hi havia sota el Brenner. Sí. Aquí van passar la nit i tu i jo... I van encontrar aquests excursionistes tan alegres, no? Ah, sí, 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 era aquí, precisament aquí. Llàstima que tu no hi fossis, Eiler, Una pregunta, Hedda. Sí. I en la nostra relació tampoc hi havia d'amor? Ni una engruna? O no sé si hi havia o no hi havia.
Només sé que van ser dos bons companys, dos amics de debò. Vostè tot sobretot. Era tan obert. Vostè volia que ho fos. Com penso en aquell temps. Va ser bonic, se dubto. I veig gairebé una certa audàcia en aquella intimitat que teníem, en aquella camaraderia secreta que no sospitava ningú. Sí, no és cert. No fou exactament així? Quan jo venia a les tardes a veure-la i el general llegia el diari davant de la finestra d'esquena a nosaltres. Nosaltres al sofà. Amagat sempre darrere la mateixa revista il·lustrada. Sí, no teníem un àlbum de fotografies. No, i quan jo li vaig confessar, era quan jo li vaig confessar allò que no podia saber ningú, m'havia passat dies i nits senceres en plena follia. Quin poder devia tenir damunt meu per obligar-me a confessar-li totes aquelles coses? Quin poder en mi? Ho diu de debò? Quina altra cosa podia ser si no? Totes aquelles preguntes indirectes que em feia. Que vostè comprenia tant a la perfecció. Com podia preguntar d'aquella manera? Indirectament, diria jo. Sí, però també amb audàcia. I vostè? Que no em responia la mateixa audàcia. Sí, això és el que no acabo d'entendre quan m'ho miro des d'ara. Però escolti, Geda, no creu que hi havia amor, aquella intimitat? No era el desig de purificar-me, allò que l'animava quan jo venia a refugiar-me i a consolar-me amb vostè? No era això? No, no del tot. Doncs què era? Vostè troba tan estrany que una noia, quan ho pot fer tan en secret, el què? Vulgui donar un cop d'ull un món que pel fet de ser una noia no pot tenir accés? Ah, era això, doncs? Sí, penso que també. Ens va unir, doncs, el desig de viure i l'afany de coneixement. I per què no podia durar? Per culpa seva. Va ser vostè que va provocar la ruptura. Quan aquella intimitat podia esdevenir una altra mena de lligam. No sé com no li va fer vergonya i el Lobo cometa aquell abús de confiança amb la seva companya desprevinguda. Sí. Per què no va executar la seva amenaça aquell dia? Per què no em va matar d'un tret? Perquè em feia massa por l'escàndol. Sí, Gerard. El fos és covarda. Terriblement covarda. Però per a vostè va ser una sort i ha trobat un bon consol allà a dalt, a casa del Selbstek. Veig que la teva ha confessat. I vostè no l'ha fet confidència sobre nosaltres? Cap ni una. És massa estúpida com per entendre una relació com la nostra. Estúpida? Sí, estúpida en aquest aspecte. I jo? Jo sóc covarda? Ara sóc jo la que li vol fer una confidència. Ja. Si aquella nit em va fer por matar-lo, no va ser únicament a causa de la meva covardia. Oh, Geda. Geda Gabler. Jo, Geda, ara entenc el que hi havia en la nostra relació, ara, companys. Malgrat tot, tenies un gran desig de viure. Era el crit de la vida, era amor. Oh, calla, he pensat. Oh, estimada Tia, per fi s'ha arribat. Per fi. Potser hauria de saludar el teu marit. No, deixa's allà, amb el seu ponx. A més, ara s'aniran de seguida. Ah, se'n van? Sí, a una disbauxa de les seves. Seu. Però vostè no, oi? No, el senyor no vol es quedar amb nosaltres. Seu. Gràcies. Ai, que bé que s'està aquí, sí. Geda. No és agradable per mirar-la? Mirar-la només? Sí, perquè nosaltres, la tia i jo, som dos amics sincers. Tenim una fe absoluta l'un amb l'altre i per això podem parlar de tot amb completa llibertat. Oh, plenitud i sinceritat, no, senyor Lobo? Oh, Geda, Geda, sóc tan feliç. Perquè imagina't. Fins i tot diu que l'he inspirat. Això t'ha dit Tea. La Tea, senyora Tesman, és una persona molt coratjosa com cal actuar. Oh, coratjosa, jo. Coratge. Té un coratge sense límits quan l'amistat és en joc. Qui pugues tenir coratge? Què vol dir?
Llavors seria possible de viure amb plenitud i sinceritat. I ara, tia, tu vols prendre un vaset de ponx? Oh, no, no, gràcies, no, no prenc. I vostè, senyor Lobo? No, tampoc, jo no en prenc. Ell no en prenc mai. I si jo insistís? No serviria de res. Déu meu, que no tinc ni el més mínim poder sobre vostè, pobre de mi. No, en aquest aspecte. Pues penso que hauria d'acceptar per consideració a vostè mateix. Ojalà, no, no. Què vol dir? O millor per consideració als altres, perquè la gent no pensi que en el fons té por, que no està tan segur de vostè mateix. Ojalà, no. Un moment, me n'he adonat perfectament. Quan el senyor conseller mirava Brac, irònicament, perquè vostè no ha gosat d'anar a seure amb ells. No he gosat d'anar a seure amb ells. Preferim quedar-me amb vostès. Oh, pues, això és molt natural, Teda. Però no podia saber, i jo he vist com mirava Brac i somreia quan vostè no ha tingut el valor d'acompanyar-nos a aquesta petita festa ben inofensiva, per altra banda. El valor? Que no ha tingut el valor? El senyor conseller no ho diu, però ho ha pensat. Això és cosa. Ja prefereix quedar-se aquí, si això no té res d'estrany, Hela. Així no hi anirà? Quedaré amb vostè i amb la teva. Clar, no té res d'estrany. Així m'agrada. Que sigui fort com una roca, un home de principis incomovibles. Així ha de ser un home. Ho veus, Tea? Ja t'ho he dit aquest matí quan has vingut a veure tan atribulada. Ja t'ho he dit, que no havia cap raó d'una banda a l'altra. Atribulada? Oh, però una cosa tan terrible. Queda! Cal que tots tres estiguem en forma i estiguem ben alegres. Però què significa això, senyora Tesman? Però quines coses dius, Queda? Calla! Angoixa? Goixa terrible, goixa per mi? Les teves paraules em fan tan desgraciat. Aquesta és la confiança absoluta que em tenia la meva companya? No, no, amic meu, no, sisplau, no vaig tan temps, t'ho faré, t'explicaré bé. A la teva salut, Tea. És això el que volies, Queda? No t'has tornat boja? I ara veuré també a la seva salut, senyora Tesman. Gràcies per dir-me la veritat. Visca la veritat. Ja, recordo que anava a casa de Brac. No, no, no. No ens calla, que ens anirà. Escolta, Tea, digue'm la veritat. Sí, sí. Sabia el teu marit que venies a buscar-me? Sí, és la pregunta que em fa, Hela. Potser ho havíeu planejat tots dos, que vinguessis a vigilar-me. No, potser havia sigut fins i tot la idea del teu marit d'enviar-te darrere meu, perquè volia que continués treballant al despatx, o em necessitava la taula de joc. No, per no, no, per no, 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 no. Ara veurem a la salut del vell jutge de pau. Oh, encara ha d'anar a casa d'Abra. No, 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 no. Ho sento, Tea. M'he comportat com un imbècil. T'enfadis, estimada. Ja veuràs, i els altres també veuran, si un dia vaig caure, ara m'he tornat a aixecar. I ha sigut amb la teva ajuda, Tea. Oh, el cel sigui lluat. Ha arribat la nostra hora, senyora Tesman. Oh, si és veritat. També ha arribat la meva hora, senyor conseller. No, no, sisplau, no, no. Ai! Vostè ha tingut l'amabilitat de convidar-me. Així, se'ns acompanya? Amb molt de gust. Oh, estaré encantat. Aprofitaré per comentar-te alguns passatges del manuscrit abans de portar-lo a l'impremta. Oh, serà molt amable per part teva. Però, escolta'm, Hela, sí? Què farà la senyora Alcetti? Oh, no et preocupis per nosaltres, ens arreglarem. Naturalment, vindré a buscar-la. A les 10, va bé, senyora Tesman? Sí, perfecte, molt bé. Ah, fantàstic, ja està arreglat. Però a mi no m'esperis tant d'hora, eh? Oh, no, estima, tu pots quedar-te tanta estona com vulguis. Sí, senyor Lobo, recordis que li estaria esperant aquí fins que vingui a buscar-me. Evidentment, senyora Tesman. Ara, amics, a divertir-nos. La festa serà molt animada, com diu sempre certa bonica senyora. Oh, si aquesta bonica...
bonica senyora es pogués fer invisible. Invisible per què? Per poder estar amb vostès i poder-lo sentir quan estiguin en el de la boca. Això no li recomanaria aquesta bonica senyora. Quina manera de pensar, imagina't. Adéu-siau. Adéu. Adéu-siau, senyores. Adéu. Quines coses. Quines coses. Em creus que acabarà això tot plegat, Hedda? A les 10 tornarà i el veig en la testa coronada de pàmpols, intrèpid, ardent. Déu vulgui que tinguis raó. Oh, i aleshores ja ho veuràs. Tornarà a ser ell mateix, a ser l'amo d'ell mateix, lliure per tota la vida. Tant de bo que tinguis raó. I ja ho veuràs. Així tornaré, no de cap altra manera. Oh, tu porto fredé tant com vulguis, però jo... No, jo hi crec que ara ho veurem. Tens alguna intenció oculta? Oh, sí. Per una vegada a la vida vull tenir poder sobre el destí d'una persona. Però que no tens aquest poder? No, no el tinc. No l'he tingut mai. Però i el teu marit? Oh, sí. És veritat. Però tu creus que val la pena, oh, Tea, si coneguessis la meva misèria, tu, que ets tan afortunada. Oh, crec que tornaré a socorrer-me els teus cabells. Deixa'm estar, em fas por! Senyora, sí? Tot a punt. Ah, ja venim. No. Sí, jo no m'estimo més marxar a casa ara mateix, tota sola. Oh, bestiesa. Si me prendràs el té amb mi. I després, oh, a les 10, l'Eirler Lobor tornarà a casa, coronat de pau. Déu meu. Encara no, Déu meu. Que hi ha algú? Què hi ha? Sí, una minyona que ha dut aquesta carta. Ah, una carta. És pel doctor, senyora. Ah, molt bé, sí. L'ha portada el... Deixa-la sobre la taula, sí. No, l'ha portada la senyoreta Tisman. Ah. La deixaré aquí damunt de la taula. Sí, molt bé, gràcies. La llum flumeja. Tindré que apagar-la. Sí, ja pot apagar-la. Aviat es farà clar. Ja és clar, senyora. Sí, és veritat, ja és de dia. I ell encara no ha tornat. Ah, Déu meu, ja ho deia jo, això. Què ho deia vostè? Sí, quan vaig veure vindre aquell home a la ciutat i s'anaven tots dos. Quan, a altre temps, es deia de tots els colors d'aquest senyor. No alci la veu, que despertarà la senyora. Té raó, tenim que deixar-la descansar. Pobra senyora. Vol que li carregui un amic que l'estufa? No, per mi no cal. Gràcies. Bé, senyora. Què passa? Què feix aquí al saló? No, re, era la minyona. Quina hora és, Tea? Ha portat una carta, l'ha deixat sobre la taula. Són les 7 tocades i ell encara no ha tornat. Encara no ha arribat, Esman? No ha vingut ningú. Nosaltres aquí, veient i esperant-lo fins a les 4 de la matinada. I com l'he esperat? No podia estar el dia. Has pogut dormir una mica, Hedda? Oh, sí, bastant bé. I tu? No he pogut aclocar els ulls en tota la nit. M'ha estat impossible. Va, dona, va, que no hi ha per tant. Puc imaginar-me perfectament com han anat les coses. Com? Evidentment, la festa del conseller s'ha anat allargant i Tesman no deu haver gustat de tornar a casa per no tocar el timbre i fer soroll. Potser perquè no el veiessin després dels excessos de la festa. Però penses que pot haver anat? Doncs a casa de les ties, evidentment.
Encara hi té l'antiga seva cambra. Segur que s'ha quedat a dormir. No, no, a casa de les ties no pot ser, perquè t'he dit que ha portat una carta i és per senyor Tesma, de part de la senyoreta Tesma. És veritat, és la lletra de la tia Julián. Llavors, deu estar a casa del conseller Leiler Lugar coronat de pan, pues deu estar llegint el seu llibre. Això no t'ho creus ni tu. Saps que és bastant poca cosa? Potser sí que tinc aquesta desgràcia. I ara faràs el que et diré. T'aniràs a la meva cambra i t'estiraràs al llit. No podria dormir. Sí, dona, sí, vinga. Però que descansaràs, vinga. La veritat és que estic molt cansada. Però no, perquè el teu marit deu estar a punt d'arribar i jo li vull preguntar. Però quan arribi jo et cridaré, no et preocupis, ara el que has de fer és descansar, abandonar, va. Ah, de bon, m'avisaràs? Sí, i tant que sí, vinga. Sí. Gràcies. A descansar. A la senyora, que arribi l'estufa, m'estic glaçant. No es preocupi, la cambra aviat estarà calenta. Estan trucant a la porta. Quan us vagi a obrir, ja m'ocuparé jo de l'estufa. Sí, senyora, aviat hi haurà flama. Bon dia. Bon dia, Déu meu, Geda, estàs llevada tan d'hora? Oh, que fa d'estona que estic llevada. I jo que et feia dormida, eh? Així està anant bé, t'ho preu que la senyora Epstein és a la meva cambra i dorm. La senyora Epstein t'ha passat la nit aquí. Oh, si no, no ha vingut ningú a buscar-la? No, és cert. Què? Ens hem divertit a casa del conseller? Has passat ànsia per mi, eh? Oh, no, et pregunto que si has passat, que si tu has passat bé. Sí. Sobretot al començament. Crec que va ser la part més divertida. Així és? Sí, Eiler em va començar a llegir el seu llibre. Imagina't, en Brax va arribar amb una hora d'anticipació i va haver que preparar mil coses. I aleshores Eiler em va fer la lectura. Això no m'interessa gaire, la veritat. Saps, Geda? Quina obra? No t'ho pots ni imaginar. Serà, segurament, una de les coses més remarcables que mai hagin estat escrites. Imagina. Has tingut un sentiment d'algun tipus quan t'has llegit la seva obra? Sí, amor. A mesura que llegia el llibre, s'ha apoderat de mi un sentiment pervers. Pervers? Sí, t'haig de confessar que he tingut enveja que Eiler hagi escrit aquest llibre. No m'estrany. Malgrat les condicions que té, aquest home és absolutament incorregible, per desgràcia. Què vols dir? Que té més ganes de viure que altres? No, per descomptat que no. Però és un home que no té mesura, saps? Com acaba la festa? Bé, podria dir com una bacanal. Bé, com ho sembla, eh? I ell anava coronat de pampus? De pampus? No, no ho he vist pas. Però sí ha fet un discurs llarg i confús sobre una dona que l'ha ajudat a una tasca. Bé, així s'ha expressat. M'ha dit el nom? No, això no. Però no puc sinó imaginar que es tracta de la senyora Elstead. Tu fixa-t'hi i veuràs com tinc raó. I com ha acabat? Bé, hem sortit junts, dels darrers. I en Brac també ha sortit amb nosaltres a prendre una mica l'aire. I aleshores hem decidit acompanyar-lo a casa seva. Havia begut una mica massa, saps? Sí, me n'imagino. Però ara ve la part més trista. O bé podria dir la més curiosa, si més no. Sí? Oh, quasi me'n fa vergonya d'explicar-t'ho per Eiler. Déu, què va passar? Bé, doncs, quan anàvem cap a ciutat, jo em vaig quedar enrederit 2-3 minuts, no pas més. I llavors, imagina't,
Sí? Quan jo vaig accelerar el pas per abastar-los, saps què em vaig trobar, Hera? Vull que ho sàpiga, que va, acordeu? M'has de prometre que no li has de dir a ningú. Sí? Per l'estima que tenim a ell. Sí. Vaig trobar això. No sé, manuscrit que duia ahir al vespre. Sí. És el seu preciós i reemplaçable manuscrit. El va perdre sense adonar-se'n. I no l'has tornat allà mateix? No, no, no. Amb l'estat en el que estava, no. I no li has dit a ningú? No, a ningú, per respecte a ell. Vols dir que ningú sap que tu tens el manuscrit? No, i ningú ho ha de saber, Hera. I de què heu parlat després? Oh, després de l'arribar a la ciutat ell ha anat amb dos o tres companys més i en Brac també ha anat per un altre camí. Si el deuen haver acompanyat a casa. Sí, probablement. I on has anat tu a parar? Jo he anat amb uns companys i amb un senyor molt simpàtic que ens ha convidat a casa seva a prendre cafè. I fins ara. I ara hauria de reposar una mica. La veritat és que estic cansat. I així que me'n llevi, aniré a casa d'Eiler a tornar-li el seu manuscrit. No, no facis de seguida, vull dir. I si me'n llegi primer? No, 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 no gosso. Eh, l'estimada, no, no gosso, no. Perquè només té una còpia. És aquesta. Imagina't com es desesperaria quan se'n llevi i no trobi el seu preciós manuscrit. Què vols dir? Que no és possible de refer-ho tot, de tornar-ho a escriure? No, penso que no, per allò de la inspiració, saps? Ja. Escolta, he arribat aquesta carta per tu. Ah, una carta? A veure. Ah, és de la tia de Julien, imagina't. Hera, sí? Diu que la tieta Rina està molt greu. Era previsible. M'haig d'afanyar de seguida, sé que ara la vull veure viva. Me n'hi vaig corrents. Ara ja aniràs corrents? Oh, estimada, si acceptessis la responsabilitat d'acompanyar-me, eh? Oh, a mi no em demanis aquestes coses, ja t'ho he dit. No vull veure la malaltia ni la mort. Estàs bé amb les coses lletges? Està bé, d'acord. Me n'hi vaig corrents. Espero arribar-hi a temps, eh? Oh, si t'afanyes, au, corre, corre! Senyora. Sí? A fora hi ha el conseller Brac que demana si el poden rebre. Jo no puc rebre ningú en aquestes hores. Jo sí, facin entrar. Sí, senyora. Fes-me el manuscrit. Ah, sí, sí, la demà. No, aquesta porta de mi. Bon dia. És molt matiner. Sí. I vostè ja està a punt de sortir una altra vegada? Sí, sí, sí. Tinc d'anar amb urgència a casa de les meves ties. Oh. Es tracta de la malalta, que aquesta vegada va de debò. No el vull entretindre, sisplau, una circumstància així és endavant. No vaig. Adéu-siau. Adéu. A reveure. Adéu. Adéu. Sembla que no se'n passa avorrit a casa seva, senyor conseller. I tant que no. Jo no m'he canviat encara de roba. No, que diu, vostè tampoc. No. I què el Tesman? Què li ha explicat? Oh, només coses avorrides. Només m'ha dit que ha anat a prendre cafè a casa d'algú. I a l'Eile Lorbor no anava encara amb ells? No, l'havien acompanyat a casa. El Tesman també anava? No, ell no, però ha parlat d'uns altres. Jorgen Tesman és una ànima molt confiada, senyora Tesman. Sí, sí que ho és. Però sí. Per què fa aquesta cara? Que ha passat alguna cosa? Sí. Podríem dir que sí. Pues seiem i m'ho explicarà amb més comoditat. Sí, sisplau. Deia? Aquesta nit jo tenia motius per saber on anaven i què feien cadascú dels meus convidats. Bé, algun dels meus convidats. I suposo que l'Eider Lobor era un d'aquests. Evidentment. Ara jo m'ha fet venir una veritable curiositat. Doncs no hi ha res que no es pugui explicar. Ha estat una vetllada de lo més animat. O sigui que la gent anava amb bala. Al tope! Per què no m'ho explico una miqueta més? Jo vaig convidar el Lobor amb antelació, amb relació, i ell va refusar l'invitació. Perquè vostè ja sap, ara ha esdevingut un altre home. Sí, allà de la capsa del cest, però ha acabat per anar-hi, no? Sí, però li va venir una inspiració sobtada, i va tornar a fer canviar, com sí, era el Lobor. Ja m'han parlat d'aquesta mena d'inspiració. Però aquesta vegada ha agafat un caire violent. Sí, li van venir noves idees, poso. I va passar del més tranquil al més rebombori que podia haver. Què em vol dir? Li va enfrontar la policia. Va donar una pertornada amb algú. Que
Li va esguinzar la guerrera, se'l van emportar a comissaria. Què diu? I vostè com ha sabut tot això? Bé, el mateix agent de policia m'ho ha explicat. Així acaba. No hi ha hagut corona de pampos. Corona de pampos? I què li heu duit a seguir la pista de l'Eiler Lobo, espiar-lo d'aquesta manera? A mi no em podia ser indiferent. Que la policia, durant el procés verbal, descobrís que el Lobor venia directament de casa meva. Que diu que hi ha un procés verbal? Sí, però aquest no és el problema. Que jo he vingut és perquè, com a amic de la família, volia advertir l'amic Desmond i a vostè, senyora, sí? De les aventures nocturnes d'aquest home. I per què? Perquè tinc la seriosa sospita de que vol fer-la servir a vostè com a pantalla. I com si li ha acudit això? Perquè ha de pensar vostè que la senyora Elsfest no se n'anirà de la ciutat tan ràpid com això. Però si hi hagués alguna cosa entre ells dos, tindrien molts altres llocs per trobar-se. Oh, no pas una llar burgesa com aquesta. Des d'ara, totes les cases li tancaran les portes al senyor Elsfest. Vostè voldria que jo fes el mateix? Confesso que seria lamentable saber que aquest senyor continua tenint entrada en aquesta casa. Si un element d'aquesta mena es fica entremig de... Del triangle? Exactament. Per mi seria la perda d'una llar. És el gall del galliner. Això és el que vostè busca. Aquest és el meu objectiu i lluitaré per ell amb tots els meus mitjans. Vostè és un home perillós quan es tracta de jugar fort. Així ho creu de debò? No, jo començo a creure. I mentre no em tindrà del tot a les seves mans. Potser té raó, Heda, potser té raó. Sempre que vostè no arribi a entendre exactament d'una manera o una altra... Eps! M'està amenaçant, senyor conseller? De cap manera. Per poder defensar un triangle, s'ha de poder fer amb total llibertat de totes les parts. Jo també ho penso. Bé, jo ja he dit tot el que havia de dir. Ara haig d'anar cap a casa, així que... Adéu-siau, senyora Desmond. Vol sortir pel jardí? Sí, és més curt. Ens agrada entre sortir per la porta del darrere. Exactament. No em desagrada. No em tinc res en contra. A més, resulta molt, molt edificant. Sí, perquè ens exposem en que ens disparin un tret. No és això, senyor? I qui vol disparar un gall domesticat? Sí, sobretot quan només n'hi ha un. No entri, senyor. Que li dic que no entri. Senyora. Veig que ve una miqueta tard a buscar a Tea. Sí, jo va estar d'hora a veure-la vostè, disculpi'm. I com sap que encara hi és aquí? A la pensió m'han dit que no havia anat a dormir. Quina cara li han fet quan li han donat aquesta notícia? Quina cara han fet? Que si feien expressió d'amagar alguna cosa. Ja ho entenc, vol dir que jo l'arrossego a ella, a la meva caiguda. D'altra banda, no fèiem cap cara estranya, els estaven allà asseguts. Tens manes dormint? Suposo. Quina hora ha arribat? Oh, tard, molt tard. Ha explicat alguna cosa? Només que hi ha hagut força animació a casa del conseller. I res més? Potser, però estava massa cansada. Lobor, per fi! Per fi, massa tard. Massa tard? Sí, ja. Què vols dir? Que jo ja estic acabat. No ho diguis, això. Ho diràs tu mateixa quan te n'assabentis. No vull saber res. Potser es volen quedar soles, jo em retiro. No quedi, sisplau, vull que també ho senti. Però si ja t'he dit que no vull saber res. No es tracten de les aventures d'aquesta nit. Doncs de què? A partir d'ara els nostres camins s'han de separar. Separar? Ja no et podré donar més feina, Tea. I m'ho dius així, com si res? Vols dir que no et podré ajudar com fins ara? Però si encara hem de fer moltes coses plegats. Jo ja no tinc intenció de fer res. Oh, però què faré ara amb la meva vida? Caldrà que provis de viure com si no m'haguessis conegut mai. Però si no puc! Prova, Tea. Torna a casa. Oh, no! Mai, mai! Jo et seguiré allà on vagis. No puc permetre que te'm treguis de sobre tan fàcilment.
A més, jo vull estar aquí al teu costat per quan surti el llibre. El llibre? Sí, el nostre llibre, perquè és dels dos, meu i de la Tea. Sí, sí, ho sento al dintre meu. És per això que tinc el dret d'acompanyar-te quan el publiqui. Vull que siguis... El nostre llibre ja no serà publicat, Tea. Que no serà, publicat? No, ja no pot ser. Loco. Què ha passat amb el nostre manuscrit? Sí, què ha passat? El manuscrit l'he estripat amb 1000 bocins. No. Diu que no és veritat? No, si vostè mateix ho ha dit, però em sembla tan absurd. I no obstant, és veritat. Tia, ha destruït la seva obra. Si he destruït la meva vida, per què no destruir l'obra de la meva vida? I ho has fet aquesta nit? Sí, ho sents, a 1000 bocins. I l'he llançat al mar, ben lluny. Les aigües fredes se l'emportaran i navegarà amb els corrents marins. I s'enfonsaran, a poc a poc. Com jo, Tea. Com jo. Saps el que has fet? Aquest llibre... Tota la meva vida em semblarà que has ofegat un fill acabat de néixer. Sí, tens raó. És com haver matat una criatura. Però com has pogut? Aquest fill també era meu! Oh, el fill... Oh, me n'hauré d'anar. Tot s'ha acabat. Me n'hauré d'anar. Ara penses anar-te'n? No ho sé. Tots són ombres al voltant meu. No l'acompanya, senyor Lombard? Jo? Anar amb ella per carrer? Què vol que la comprometi? Déu meu, no sé ben bé com han anat les coses aquesta nit, però és realment tan irreparable. No es tracta només d'aquesta nit, ho sé perfectament. I ben mirat, ja no tinc ganes de continuar vivint. Ja no puc tornar a començar. Aquesta dona ha acabat amb el meu goig de viure. Aquesta petita... No hi ha consol. I simpàtica cretina, ha posat els seus dits en un destit humà. I amb tot, com ha pogut tractar-la amb tanta duresa? No em digui que l'he tractat amb duresa. No em dirà que destrossar d'aquesta manera jo que li he omplert la vida aquests darrers anys sigui tan i cor? A vostè, Tea, li puc dir la veritat. Que sí? Però m'ha de prometre, m'ha de donar la seva paraula que la Tea no s'assabentarà mai d'això que li diré. I pot confiar? Tot això que he dit és mentida. Vol dir això del manuscrit? Sí. Ni l'he estripat ni l'he llançat al mar. Llavors, on és? No obstant, l'he destruït i definitivament. No entenc res. Recorda que la Tea ha dit que era com haver matat una criatura? Sí, això ha dit. Pues matar un fill no és el pitjor que pot fer un pare. No és el pitjor? Per això l'he volgut estalviar a la Tea la història d'aquest crim. Però quin és aquest crim tan horrorós? Imagini, Heda, que un pare, després d'una nit folla i plena d'excessos, arriba al matí a casa seva i li diu a la mare del seu fill: "He estat aquí, he estat allà, aquests llocs, aquests altres, i a tot arreu m'he endut el nen. I en aquests llocs l'he perdut. Ja no el tinc. El diable sap qui se l'ha emportat, a quines mans ha caigut, qui se n'ha apoderat d'ell." Molt bé. Però al cap i a la fi, només es tracta d'un llibre. Sí, en aquest llibre hi havia l'ànima pura de la Tea. Ho entenc. Però si ho entenc, també pot entendre que no hi ha cap futur ni per la Tea ni per mi. I ara, què pensa fer? No res. Només vull que tot s'acabi, i el més aviat possible. Escolti, no podria fer que aquesta fill fos plena de bellesa? De bellesa? Amb una corona de pàmpols, com vostè deia. Oh, no. Si ja no hi crec a les corones de pàmpols.
Però que hagi bellesa en alguna cosa, malgrat tot, que una vegada hi ha la vida hi hagi bellesa. Adéu, vagin-se'n i no en torno. Adéu, senyora Tesman. I saludi el Jorgen de part meva. No, esperis. Que s'endugui una cosa com a record. Aquest és el record. Se'n recorda d'aquesta arma? Un dia el vaig apuntar amb ella. Tant de bo l'hagués fet servir aleshores. Faci-la servir ara, senyor Lobor. I que sigui en Vallès, m'ho promet. Adéu. Queda gafa. M'ha hagut de posar de dol. La meva pobra germana ha deixat de patir. Sí, com pot veure, ja ho sabia. Tenman m'ho ha fet comunicar. Sí, m'ha dit que t'ho faria saber, però m'ha semblat que tenia que venir jo mateixa a anunciar la mort en aquesta casa plena de vida, la casa de Heda. Molt amable per part seva. Oh, la Rina no tenia que haver-nos deixat en aquest moment. En aquesta casa no tindria que haver-hi dol. Diu que no ha patit gens. No, ha sigut un final dolç i tranquil. Va tenir una alegria tan gran de veure Jorgen per darrera vegada i dir-li adéu. Encara no és aquí? No m'ha escrit que trigaria una mica, encara. Però no vols veure? No, m'agradaria, però tinc el temps molt just. Tinc que anar a casa a vestir a Rina. Vull fer-ho tan bé com pugui, perquè vagi més maca a la tomba. Necessita que l'ajudi? Oh, no, ni pensar-ho. Heda Tesman no ha de pensar en aquesta mena de coses. No, els pensaments no podem pas aturar-los. Ai, la vida és així. Què hi farem? Ara, a casa meva, haurem de cosir la mortalla de Rina. En canvi, amb aquesta casa, potser dintre de poc es tindran que cosir unes altres coses. Però serà un altre tipus de roba, em penso. Terman, has arribat, per fi.
Ai, hola. Fill meu, ja me n'anava. Tieta Julián, estàs aquí amb Geda, eh? Sí, has fet tot el que em vas prometre? No, tinc por d'haver-me oblidat la meitat de les coses. Demà crec que tindré que tornar a casa teva. La veritat és que no sé on tinc el cap, no puc acabar de concentrar-me. Ai, Jorgen, no t'ho tindries que prendre així. No? Doncs com, eh? Pues tindries que estar content enmig del dolor de que hagi anat així. Content com jo ho estic. Sí, sí, tu penses en la tieta Rina. Ara es trobarà molt sola, no, senyoreta Desmond? Potser els primers temps. Però la petita cambra de Rina no serà buida sempre. Així ho espero. Què és que penses ficar-hi algú, eh? Bueno, sempre hi trobaré algun pobret, malalt i desemparat que necessiti carinyo, per desgràcia. Però és que vol tornar a carregar amb una creu així? Una creu? Que Déu et perdoni, criatura. Per mi no ha sigut mai una creu. Però si ha de tenir a casa una persona estranya... Amb un malalt es fa amistat de seguida. I, a més, jo necessito tant viure per algú. També penso que potser dintre de poc en aquesta casa hi haurà alguna feina per una vella tia. Ai, oh, sí. Deixa de parlar de nosaltres, és que estaríem molt bé tots tres aquí junts, eh? Sí. Queda? Sí? No, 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 res. Bé, suposo que les coses ja s'arreglaran, eh? Bé, cal esperar-ho, eh? Bueno, jo crec que heu de tenir una conversa tots dos sols. I a lo millor queda, t'ha de donar una notícia. Ara m'haig de tornar a casa amb Rina. Déu meu, és tan estrany pensar que Rina's a casa i alhora ha anat a reunir-se amb el teu pobre pare. Sí, sí, imagina't. Adéu, adéu-siau. Adéu. Sembla que aquesta mort t'afecta més a tu que a ella. No, no es tracta només de la mort de la tia Rina. Estic també molt angoniós per ella. Que ha passat alguna cosa? Sí, aquest matí he anat a casa seva. I per dir-li que el manuscrit estava en bones mans. I no l'has trobat? No, no hi era. Però sí m'he trobat a la senyora Epstein. M'ha dit que havia estat aquí aquest matí. Sí, així que tu has marxat. I segurament t'haurà dit que has tripat el seu manuscrit. Sí, això ha dit. Això és pitjor del que em pensava. Ha perdut el seny. I aleshores tu no t'hauries atrevit a donar-li el manuscrit. No, tu no li has dit pas a la senyora Elster. No, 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 no he volgut. Però tu li hauries d'haver dit que el manuscrit el teníem nosaltres. Pensa si fa alguna mena de bogeria amb la seva desesperació. Mira, Gerard, dóna'm el manuscrit que ara mateix li porto a casa seva. On el tens, eh? Dóna'm-me'l. No el tinc. No el tens? Què vols dir? L'he cremat. Tot. Cremat? Has cremat el manuscrit d'Ehlert? No cridis que el podria sentir la Mirona. Com has pogut fer una cosa així? Has cremat el manuscrit, però... Ja has fet una utilització d'un objecte trobat d'una manera il·lícita. I això és un delicte. Si no, pregunta-li al senyor. Més val que no em parli ni amb el conseller Brac ni amb cap altra persona. No, no, no. D'acord. Però com has pogut fer una cosa així tan inimaginable? Com t'ha vingut això al cap, eh? Digues, contesta'm! Ho he fet per tu, Georgia. Per mi? Sí. Quan aquest matí vas confessar que t'havia llegit el seu llibre. Sí, què? I m'has dit que havies tingut enveja. Déu meu, era una manera de parlar! Sí, com si no he pogut suportar la idea de que un altre et fes sombra. Oh, era... Serà això que dius? De veritat? És la primera vegada que veig que m'estimes. Doncs serà millor que sàpigues que des de fa un quant temps... Millor parlar amb la tia Júlia, ja t'ho explicarà ella. Ah, crec que ja sé. Ai, quina alegria. Déu me n'hi recordar. Pot ser això, de veritat? No cridis que podria sentir la Minyona. La Minyona? Aquesta sí que és bona si la Minyona és la Berta. Jo mateix li aniré a donar la notícia a la cuina. Em moro. Tot això m'ofega, no aguanto més. Què és el que t'ofega, Geda? Tot. Tot aquest ridícul, Georgian. Ridícul?
Et sembla ridícul que jo estigui feliç? Bé, en aquest cas, millor que no li digui res a la Berta. Per què no dir-ho? No, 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 no. Però a la tia Julián, sí. Li has de dir de seguida. I que comences a dir-me Jorgen, també. Vols dir que sabrà que he trencat els papers de Leila Lobo per tu? No, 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 això no ho ha de saber. Però sí que ets capaç de cremar coses per mi, per amor. Ai, m'agradaria saber, a més, si això és normal en les joves casades. Potser que ho preguntes a la mateixa tia Julián. Sí, sí, ho faré, així que aprofita amb qualsevol avinentesa. Ai, com penso en aquest manuscrit. Serà un desastre, pobra ella. Estima la Gera, no t'enfadis si torno a veure't. Ella, tia. És que li ha passat alguna altra cosa amb ella, el logo? Oh, sí, sí, tinc tanta por que no li hagi passat alguna cosa. Ah, ho creus? Però com li ha vingut aquesta idea al cap? Sí, perquè quan he arribat a la pensió he sentit que parlaven d'ell. Què deia la gent a la pensió? He sentit que parlaven alguna cosa d'ell. Sí, jo també he sentit aquests rumors, però li puc certificar que ha anat a casa seva a dormir, eh? No, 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 no. He sentit que la gent deia... Deien coses horribles per tota la ciutat sobre l'Eige Lobo. Sí, sí, però cal esperar que els hagin entès malament. Oh, sí, sí. M'ha entrat una por horrorosa i llavors m'he apropat fins al seu allotjament. Això has fet, Tea? Sí, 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 he preguntat allà. Què més podia fer? I segurament no he trobat a mi. No podia passar més temps amb aquesta incertesa. Oh, la gent no sabia res allà. No en tenien notícies i m'han dit que no l'havien vist des d'ahir a la tarda. Des d'ahir a la tarda? Com poden dir-ho, això, eh? Sí, estic segura que li ha passat alguna cosa horrorosa. Segur, segur. Escolta, sí? Estimada, i si m'acosto a la ciutat per mirar a desbrinar una mica? No, no, tu no t'hi fiquis. Ah, és vostè, senyor conseller? Eh? Sí, hi ha notícies que haig de donar-li imperiosament. Per la cara que porta, veig que ha rebut la carta de la meva tia Julián. Sí, aquesta notícia també l'he rebuda. I no és trist, senyor conseller? Home, Tesman, depèn de com us ho vulguem prendre. És que ha passat alguna altra cosa? Sí. Alguna notícia trista, senyor conseller? També depèn de com els ho vulguem prendre, senyora. És l'Eilet Leopold, segur que es tracta de l'Eilet Leopold. I com ho ha endivinat? Que és que algú li ha dit alguna cosa? No, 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 no sé res, però... Per l'amor del cel, parli! Doncs bé, ell en l'Orbo ha ingressat a un hospital. A hores d'ara deu estar agonitzant. Oh, Déu, no, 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 no sé. Ens hem separat sense reconciliar-nos. Has d'anar a veure'l, l'has de veure viu. Ningú no pot veure'l. Oh, expliqui'ns almenys què li ha passat. Suposo que no sabrà. Sí. Estic segura que ho ha fet. Ah, ho endivinaràs. Però... Sol plorós. La seva pròpia mà. I quan ha passat això? Aquesta tarda, entre les 3 i les 4. Però on ha passat? On? Probablement a la seva cambra. No, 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 ja no pot ser, perquè he anat jo entre 6 i 7. Bé, doncs aleshores, qualsevol altre... Puesto, perquè jo la notícia que tinc és que l'han trobat amb un tret de pistola al pit. Diu que d'un tret al pit? Sí, senyora. No al cap? No, no, al pit. El pit també és un bon lloc. Perdoni, diu que la ferida és greu? La ferida és mortal, de necessitat. A hores d'ara s'ha d'haver acabat tot. Oh, sí, sí, estic segura, ho sento dintre, però s'ha acabat tot. Queda, s'ha acabat tot. Com ho has sabut, tot això, eh? He estat parlant amb el policia i m'ho ha dit amb la gent. Veus a què, finalment, una acció. Però què dius, Gaia? Per l'amor de Déu! Sí, un acte amb mia bellesa. Senyora Tesman. Però... Bellesa? Però quina manera de parlar? Pots parlar de bellesa! L'Eglobo s'ha fet justícia en mateix. Ha fet allò que havia de fer. No, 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 no. Estic segura que ha obrat en un moment de folia. De desesperació! No, ni una cosa ni l'altra. En tinc la certesa més absoluta. No, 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 he estat en un moment de folia.
volia, igual que quan va estripar el nostre manuscrit. Diu que va estripar el manuscrit? Sí, la nit passada. Ai, Gerard, això ho pagaré encara. Curiós, estripat, eh? És increïble que el pobre Eiler hagi acabat així, sense res que el perpetui en el seu nom. Sí, si encara fos possible reconstruir la seva obra. Oh, sí, si fos possible. Donaria tot el que fos. Potser ho és. Què diu, senyora Estrella? Sí. Quan vaig marxar de la pensió, vaig guardar les notes que feia servir per dictar-me el text. Les tinc? Sí, me les vaig endur. Les tinc aquí. Està tot barrejat. Estic molt confús. Ah, Déu meu. Oh, sí. Si em poguéssim treure l'entrellat, podríem treballar junts, col·laborar. Que cal provar-ho. Sí. Dedicaré tota la meva vida. Tu, Georgia, la teva vida? Bé, almenys el temps de que disposi. La meva feina pot esperar. Geda, oi que ho entens? Sí, li dec això a Eiler, com un monument a la seva memòria. Oh, sí, potser que tens raó. I ara, senyora Elster, no podem lamentar allò que hem perdut, eh? No perdem els nervis. Hem de treballar plegats per tirar endavant tot això. Cal provar-ho. Sí, i ara treballarem... Mira, allà. Dispensin, senyor conseller. Sí, clar. Si vol, aconseguim. Oh, senyor conseller, quin alliberament pensa en aquesta filla de l'Eiler Lockwood. Alliberament, senyora Tesman? Sí, potser sí. Per ell és un alliberament. No, parlo per mi. Sense que encara és possible un acte lliure i coratjós, un acte damunt del qual brilli un esclat de bellesa. Però, estimada Hedda, dius... No, ja sé què em dirà, perquè vostè també és una mena d'especialista, sí. Igual que... Sí. Estimada Hedda, em veig la necessitat de treure-li d'aquest somni tan bonic. Un somni? Sí, del qual s'hagués despertat tard o d'hora. Què vol dir? Eiler Lockwood no ha tingut una mort voluntària. Ah, no? No, he canviat una miqueta totes les coses per deferència a la senyora Elsa. I què s'ha callat? En primer lloc, Eiler ja és mort. A l'hospital? Sí, va entrar sense recuperar coneixement. Oh, això no té gaire importància? No, però també resulta que els fets no es van desenvolupar a la seva cambra. Ah, no? No. Em sap molt greu confessar-li que s'ha trobat a l'Eiler Lockwood mort en el boudoir de la senyoreta Diana. No pot ser que hagi tornat una altra vegada a aquell lloc. I era. Aquesta tarda anava dient que li havien robat una sèrie de coses, parlava d'un fill perdut... Era per això? Jo pensava que era el seu manuscrit, però m'acaben de dir que l'ha estripat amb més bocins. Potser seria l'agenda. Sí, potser. I és allà l'han trobat? Sí. Tenia la pistola descarregada a la butxaca i el tret era mortal. Un tret al pit? No. Al pit no. Al baix ventre. Oh, que em faltava. Llavors seria el ridícul, en plan contra maledicció tot allò que toco. Encara n'hi ha més, senyora Tesman, encara hi ha una cosa més baixa i indigna. Què? La pistola. Què? Era robada. No, això és fals, no era robada. Calles. Escolta, estimada, gairebé no m'hi veig amb la poca llum que tenim. T'importa? Si és veritat, no. Que anem al teu escriptori? Sí. No es preocupa, posaré una miqueta de... No fa falta, ja tindré prou. Sí, no et preocupes. Senyora, no us pateixis, no. Gràcies. Serà tan difícil treure l'entrellat. Sí, hem d'aconseguir-ho.
Al cap i a la fi, això d'ordenar papers és, ha estat sempre la meva feina, eh? Què em deia de la pistola? Li deia que devia ser robada. I per què havia de ser robada? Perquè no hi ha una altra explicació, senyora Tesman. Ah, no? No, és evident que ell i la roba està aquí ahir al matí. Sí, vostè, sí. A soles, sí? En aquesta sala. Sí. I no el va deixar sol en cap moment? Bueno, una estona el vaig deixar al rebat. I on eren les pistoles en aquell moment? Doncs eren... Parli, digui. A l'escriptori. I va comprovar que eren les totes dues a dintre de la casa? No. Ni cal que ho faci. La pistola que he vist a la policia és la mateixa que vaig veure ahir, aquí, a aquesta casa i altres vegades. La portada? No, la té la policia. I què en farà la policia? Buscarà el propietari. I vostè creu que el trobarà? No, mentre jo calli, que hable. I si vostè no calla? Sempre podem dir que fou robada. Abans la mort. No, això es diu, però no es fa. I si la pistola no fou robada i troben el propietari... Oh, què? Això vol dir l'escàndol. L'escàndol? Sí, l'escàndol que tanta por li fa, perquè hauran de comparèixer vostè i la senyoreta Diana davant del jutjat. I aleshores allà haurà d'explicar si va ser un assassinat o va ser un accident. Va treure el Lobor la pistola per amenaçar-la i es va disparar? O bé la senyoreta Diana li va agafar la pistola, li va engegar un tret i la va tornar a posar a la seva butxaca? És molt capaç aquesta senyoreta Diana. Totes aquestes atrocitats no tenen res a veure amb mi. No, però li faran una pregunta. Per què va donar la pistola a l'Eileen Lockwood i què trauran conclusions quan els fets siguin provats? Digui tranquil·la. Jo, mentre es calli, no hi ha cap perill. Ah, sí? Que em té completament lliurada vostè. Estic lligada de pes i mans a partir d'ara. No es preocupi, no abusaré de la situació, estimada Gerard. No, no. Em té a la seva mercè, al seu capritxi. O sigui que no sóc lliure. Mai. Hem de saber les coses inevitables, portar-les bé i treure un partit. És possible. Què? Ho estem aconseguint? Eh? Déu sap quan trigarem. En qualsevol cas, ja feina per mesos. Oh, imagina't! Ja ho veus, Tea. Ara estàs al costat de Tesman, igual que abans elles al costat de l'Eiler Robot. Oh, si també pogués inspirar el teu marit. Ho faràs, Tea, ho faràs en el temps. Saps, Queda? Sí? Començo a sentir alguna cosa així a dintre meu. Per què no tornes amb el conseller, eh? No us puc ajudar en res a vosaltres dos? No, de debò. Senyor conseller, durant els dies que venen, si és tan amable, podria fer companyia a la meva muller. Oh, per mi serà un plaer extraordinari. Gràcies. Estic una miqueta cansada. Sembla que m'aniré al sofà una miqueta. Ah, sí, fes-ho, eh? Queda? Fes-ho. Veure'ns treballar d'aquesta manera, en aquesta trista tasca. Miri, per què no va viure a casa de la meva tia Julian? Així jo podria anar cada dia i treballar tranquils. Oh, sí, això seria el millor. Perfecte. T'estic escoltant, Tesman. I què hauré de fer jo totes les tardes? Bé, segur que el senyor conseller tindrà l'amabilitat de venir-te a veure, oi? Oh, no es preocupi, senyora Tesman. Amb molt de gust vindré, si és precís, cada tarda. Ja veurà com trobem la manera d'omplir-les, vostè i jo.
Ho tenia ben estudiat, conseller. Això és el que volia. Ser l'únic gai del galliner. Torna a jugar amb les seves pistoles. Heda! S'ha disparat un tret al pit, imagini's! Per Déu! Això no es fa! Yeah.